Salmés, formador en Comerç Internacional de la Càmera de Comerç de Girona. Us vull presentar la nova edició de Com negociar formes de pagament que farem el proper dia 30 de setembre. En aquesta edició treballarem la negociació de les formes de pagament. Una part important, evidentment, és el crèdit documentari, però també veurem les altres formes de pagament. Tenim una visió general dels riscos i del control d'aquestes formes de pagament. Negociació dels crèdits documentaris amb el venedor. Negociació dels crèdits documentaris amb el comprador. Com negociar el crèdit documentari amb el banc. Veure tots aquells elements que ens fan reduir els costos dels crèdits documentaris. Bé, podeu preguntar totes aquelles vostres inquietuds en temes de formes de pagament. Espero que aquest seminari sigui del vostre interès. Per més informació o per fer la inscripció, poseu-vos en contacte amb la Cambra de Comerç o, si voleu preguntar qualsevol cosa sobre la matèria, us podeu posar en contacte amb mi amb l'email que teniu aquí sota. Espero que ens veiem. Gràcies.